Com definiries a la Maife? Escuetament. Una gran actriu de caràcter. Bueno, jo diria 3. Gran amiga i actriu. Explosió, diguéssim. Explosió és la Maife. Completament. Explosió nuclear. Una dona que ha viscut la intensitat que es mereix el teatre del nostre país. Literalment com una dama del teatre. No crec que la pugui definir ràpidament. És una dona molt fonda, jo diria. Almenys des del punt de vista de l'actriu que porta dins i dels papers que pot arribar a generar i pot arribar a interpretar. Una dona amb moltes coses a dins, no? Que penso que no les ha tret totes ni de bon tros. Molt alegre, amb molt sentit crític també, perquè és tremenda. És una dona de la família teatral catalana. Els mexicans dirien que és una tia padre, perquè vol dir que està molt bé. Aquí en diem una cosa que em sembla horrorós, perquè és una tia de puta mare. Maife, primer de tot, moltes felicitats per partida doble, en 50 anys sobre l'escenari, no sé si puc dir l'edat, 69 anys d'edat. Què sents? Com et sents? Fantàstica, fantàstica. I em fa molta il·lusió, bueno, a mi m'agrada fer anys, m'agrada. Perquè la veritat és que no me'n recordava molt quan vaig començar a assajar aquesta obra. Dic, no, però si fa 50 anys que jo vaig començar aquí. I llavors ho vaig anar dient a la gent. I, bueno, doncs, el meu marit m'ha fet aquesta festa tan fantàstica. En tots aquests anys t'ha passat pel cap llançar la tovallola per motius professionals, per motius personals, que no hi hagués feina en una època així de crisi? No, mai no. Jo tota la vida només he viscut que per això. Jo no hauria pogut ser res més que actriu, res més. Ja per acabar, Maife, potser segurament o no ho tens pensat, però fins quan tens pensat fer-nos riure, plorar, pensar? Mentre pugui. Ara no vull tenir presses. Si em volen contractar, doncs jo estic aquí disposada a fer el que sigui. I mentre pugui, ho faré.